El Club Balonmano Granollers ha presentat aquesta setmana la campanya d'abonaments per la fase de grups de la Copa EHFA i ho ha fet buscant preus competitius i assequibles tant per socis com per aficionats, amb l'objectiu d'omplir el Palau en els tres enfrontaments europeus que tenen per endavant. Hem procurat i hem ajustat al màxim el que podíem fer, pensant sobretot, insisteixo, que el soci vegi i l'aficionat a l'handbol vegi que es fa un esforç important perquè el màxim nombre de socis i persones puguin venir a veure aquests partits, pensant que estem davant de vegades d'ocasions úniques. Els socis seran els qui més se n'afavoriran. L'abonament pels tres partits de la fase de grups de l'EHF el sortirà per 15 euros, 5 per partit, mentre que pels aficionats i públic en general el preu d'aquest abonament serà de 37 euros. En el cas que no es vulgui comprar l'abonament i es vulguin comprar partit a partit, cadascun costarà 6 euros pels socis, 15 pels no socis majors de 10 anys i 8 euros pels no socis d'entre 6 i 10 anys. Fins als 6 anys l'entrada serà gratuïta. Uns preus que busquen la complicitat de l'aficionat granollerí de cara a una fase de grups més que complicada, on passaran per Granollers, l'Azoti Poblau i Polonès, el GOG danès i el mític Kiel alemany. Per mi és un equip mític el Kiel, no? Quan tota la història sempre hi ha hagut dos equips, el Gummersbach, que vam jugar a una final de la Recopa fa uns anys, i el Kiel. I jo he explicat amb algú, i he dit així en comentaris, que si tu fas una enquesta, diguem, tres equips del món d'handbol, a part dels d'aquí, sempre sortiria el Kiel, m'entens? Probablement dels 5 anys que ens hem classificat és el grup més potent que ens ha tocat en els 5 anys i probablement també es podria afegir que és, a part del més potent del que ens ha tocat, per tant el més dur, el més difícil, també és el més atractiu. El Club Balonmano Granollers ha engegat també una promoció especial per als clubs de Catalunya, amb un preu especial de 250 euros per 25 entrades. Entrades com aquesta, la del partit del Kiel, que es podrà comprar a les oficines del club o al Palau en algun dels quatre partits que s'hi disputaran des d'aquest 20 de gener i fins al proper 6 de febrer.